som Martín i Andreu i anem a preparar rotllos d'hojaldre amb xocolata. Vale. Els ingredients són hojaldre, llàgrimes de xocolat blanc. Això és millor, és millor en llàgrimes, però també es pot fer con tablets de xocolat blanc i també és el mateix. Necessitem Nutella també, almendra molida i azúcar glass. Lo que farem serà mezclar 200 grams de llàgrimes de xocolata blanc amb 50 grams de Nutella, para després poner almendra molida i batir-lo tot amb el bany Maria. Perfecte. Ja tenim els 200 grams de llàgrimes de xocolata i els 50 grams de Nutella. I ara n'hi ha que mesclar-ho. I ara mesclar-ho tot al bany Maria. Que es prepara això, n'hi ha que expandir l'hojaldre. Mentre es prepara la mescla de xocolata i llàgrimes de xocolat blanc, anem a expandir l'hojaldre per a després posar-li dins. Ara li tallarem per la meitat per a que una de les meitats cobrisca l'altra. Ara hi ha que posar l'altra part de l'hojaldre damunt de la xocolata. Let's fucking go. Vámonos. Ah, me quedo mal. Vale, hacemos así. Ai. Tenim que tallar-li a tires i amb les tires fer rotllos. Ara pintem els rotllos amb ou. Ara echem en la nostra mescla com era almendra en valenciano? Almendra molida. Ah, vale. Ara Otra vez. Espera un segundito o algo y... Ara posem la nostra mescla almendra molida. ¿Qué? No. ¿Cómo que la nostra mezcla? Un indio. La nostra mezcla. Almendra molida. Va, otra. Ara posem en la mescla almendra molida. Ai. Y movemos. Bien, queda bien. Bonito. Todo me parece bonito. Amigable. Vale. Luego esto lo quito. No. Sí. Anda, ¿por qué estás removiendo con 2 cucharas? Sí. Aberrante, como dice Joaquín. Plo. Homenaje.